Acaben de fer un trasplantament de medul·la. Fa només 24 hores i ja ha sortit de l'hospital. Afronta 3 setmanes amb el sistema immunitari sota mínims, però en lloc de passar-les ingressat, podrà fer la recuperació en aquest pis, aïllat i amb un cuidador. Això és un altre món. Puc sortir fora, puc passejar, prendre l'aire. En canvi, clar, si estàs a l'habitació del clínic, allà no et deixen. És el passillo amunt, passillo avall, i això és com estar a casa. Fa anys que el clínic prioritza fer la convalescència fora de l'hospital perquè millora la recuperació del pacient. Però un de cada 4 trasplantats no disposa d'un familiar o cuidador que en pugui tenir cura les 24 hores del dia. Per aquests casos, el clínic i la Fundació Formació i Treball han engegat un programa de cures a domicili o en un pis temporal que dona oportunitats a persones amb risc d'exclusió social. Els dona formació i una primera experiència laboral. Si le va a subir la temperatura, presión arterial, todo esto hay que estar muy atento. Si siente algún síntoma de algo, entonces seguida tendremos que informarlo a la enfermera. La Maria Estela va cuidar la Cristina al juliol. Abans només feia feines d'acompanyament per a persones grans. Per ella, el programa és un pas endavant cap a una millora professional. Esto me ha ayudado a mejorar porque tengo más experiencia. Claro, al estar tanto tiempo con ellos he aprendido más. ¿Sabes? Es una experiencia muy bonita para mí. Hoy soy yo quien te hace el café, ¿eh? Nada de hacerme el café ni de hacerme la comida. Hoy lo que quieras te lo hago yo. Per a la Cristina, tornar a casa va suposar un gir en l'estat anímic i dormir millor. I vaig arribar a casa i era com la pau, és a dir, faré el que vulgui, em dedicaré a mi, bueno, es dedicaran a mi, bàsicament, és a dir, no havia de pensar en res més que en recuperar-me. I això em va donar tranquil·litat. El estar a casa teva i, a més, evitar la colonització per gèrmens hospitalaris és una combinació perfecta protectora per a aquests pacients. A partir d'ara, el programa atendrà unes 10 persones l'any que se'n podran beneficiar. Molt bé, molt acompanyada i cuidada. Siempre se lo decía a su esposo, que tienes una mujer muy buena, pues aguántala tú, me dijo.